Atracats, com sona, i no és periodisme de bufanda. És contar una realitat que ha corregut avui en Londres. L'àrbitre suís, Adrien Jacotet, ha eliminat per la seva cara el València, juvenil de la Youth League. En la tanda de penals, i després d'igualar a un en els 90 minuts, el primer penal de la tanda de llançaments ha pegat en la barra de subgenció de dins i ha rebotat cap a fora. Ho han vist tots, excepte l'àrbitre i el seu ajudant. El bochorno ha sigut de tal tamany que fins i tot els empleats del Chelsea estaven avergonyits de la manera tan rastrera en la qual el seu equip ha accedit als quarts de final de la competició. Cert és que el col·legiat suís havia assenyalat 2 penals en contra dels locals en els 90 minuts de joc i un d'ells ha donat el València. Però la tamanya grosseria de la seva errada te fa pensar que li han pesat massa els 2 penals i que el suís ha volgut compensar ell o el seu subconscient en el moment decisiu. A més, el tal Jacotet ja va liar un canyalet semblant fa un any. Va ser en un Madrid-Porto també de la Youth League de la temporada anterior quan assenyalà un penal inexistent, ja que un futbolista del Madrid va replegar un baló que havia eixit per la línia de fons amb les mans. El suís va entendre que la pilota encara estava en el camp i va assenyalar una màxima pena que li donà l'empat als portuguesos que després passarien en la posterior tanda de penals. En lloc de conminar-lo de per vida a un iglú, a la nevera se li queda molt curta, el premi és continuar donant-li partits importants a individu, que de continuar per esta exitosa senda, en breu el veurem xiular partits internacionals de Champions o d'Eurocopa, al temps. Com és normal, el València va impugnar el resultat de la tanda de penals, però, desgraciadament, ja sabem com se les gasta la UEFA. Una UEFA que se plena la boca parlant de fair play i està més investigada per corrupció que Ibelsa. Una UEFA que se plena la boca del terme prestigiar les competicions i deixa que es juguen uns vuitens de final de la Youth League en porteries de camp municipal o de barri. Inacceptable. I si el lema que tant se cansa la UEFA de repetir, we care about football, ens importa el futbol, ha quedat avui a l'alçada d'una broma macabra en veure les condicions en les que permet que es dispute una de les seues apostes com és la competició de la Youth League. Ja n'hi ha un precedent en el que la UEFA va reconèixer una errada. Va ser en un torneig de futbol femení, un Noruega-Anglaterra sub-19, i la UEFA rectificà i va ordenar repetir una tanda de penals. Veurem què farà el València, fins on arriba i què trau. I també vull veure a la Lliga, i a la Federació i al CSD, que tan ràpids estan en la seva reacció quan li cau una sanció de restricció de fitxatges a Madrid o a Barcelona. Vull veure si van a posar-se del costat del València o si van a fer-se els suecs o els suïssos. La golfada és d'un tamany sideral i si la UEFA no rectifica, no us vaig a enganyar, pense que no ho farà, és un robatori i vaig a explicar per què és un robatori. Anem a posar-nos en la millor de les intencions i anem a creure i a imaginar que ni l'àrbitre ni l'assistent han vist que el baló llançat per Alberto Gil ha entrat. Sí, ja sé que no se ho cregueu ningú, però anem a posar-nos en can rates dos. D'entrada, i sos senyors a sa casa, a xiular partits de curling de solters contra casats. La UEFA ha d'ordenar que se repetisca la tanda de llançaments, perquè una errada podria ser disculpable. La no rectificació amb la claredat de les imatges és perpetrar un atraco. No té més definició. La UEFA ha d'estar per a impartir justícia i tot el que no siga repetir aquesta tanda de penals és ajudar a consolidar una situació il·legal. Per tant, igual de culpables seran els UEFOs que els col·legiats si no es venen el mal fet pel tal Jacotet i els seus assistents. El dia que establisca la tecnologia en el futbol s'acabarà amb un important percentatge d'injustícies, però un comença a pensar que probablement n'hi ha massa poders fàctics i que a la UEFA no li interessa molestar a aquells que després els ajuda a mantindre viu este circ. Com deia abans, veurem fins on arriba el València perquè no se pot deixar indefenso a l'equip juvenil. Si l'Eichhorn va dir en el discurs de l'última junta d'accionistes que per a ells l'acadèmia és importantíssima i que hi ha que cuidar-la al màxim, les paraules han d'anar acompanyades amb fets. I si n'hi ha que anar als tribunals ordinaris de justícia, s'hi va. El que ha ocorregut avui és d'una gravetat extrema, si comptem
que ha ocorregut en categoria juvenil. Si a un esportista en formació li demostres que els mèrits no valen i que es dona pàbul a les injustícies, dolenta formació estàs propiciant. O ixa tanda de penals se repeteix o no valdrà per a res tanta parafernàlia del fair play que tant pregona l'organisme europeu del futbol. Quan vas a denunciar a la policia que t'han furtat i la policia li dona la raó al lladre, després no et podràs queixar ni de que algú es prenga la justícia per la seva mà, ni de la merma de credibilitat de les institucions. Avui ho han pagat amb llàgrimes xicons de menys de 10 anys que han vist trencats els seus somnis i les seues il·lusions. Si no pots confiar ni en la justícia de la UEFA en un partit de juvenils, què vas a pensar del que passa al més alt nivell? Com vas a pensar que les acusacions sobre UEFA de corrupció són falses si avui són capaços de fer-li a uns xicons el que els han fet?